Bona nit. Balanç positiu del Pacte per l'Ocupació de Terrassa. El projecte va néixer l'any 2013 de la mà de l'Ajuntament, de la patronal CECOT i dels sindicats UGT i Comissions Obreres. Tots treballen conjuntament per intentar impulsar l'economia i també crear ocupació. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. S'han recollit més de 200 donacions en el que portem de la marató de donació de sang 2.0. El Banc de Sang de Terrassa fa un balanç positiu d'aquesta nova iniciativa. Voluntaris universitaris del programa CROMA de la UAB donen classes de reforç a 3 escoles de Terrassa. S'atenen una 60ena d'alumnes de primària una hora i mitja a la setmana. El CAET comença la temporada aquest diumenge amb les entrades de Barcelona exaurides. És una producció del Teatre Nacional de Catalunya que ha estat un èxit aclaparador. Al febrer hi haurà Copa de la Reina de Waterpolo, però no Copa del Rei, tal com estava previst. Així ho ha decidit la Federació Espanyola de Waterpolo, que ha decidit endarrerir aquesta competició fins al proper mes de març. Recordem que aquesta competició tindrà lloc a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu. Ho explicarem en un bloc d'esports molt poliesportiu i amb dos protagonistes. La gran Xavi Arnau no continuarà al capdavant de la selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei herba, segons s'ha conegut avui mateix. L'altre protagonista el trobem en el bàsquet. Guillem Rubio, pivot recent de l'Estudiantes, parla per Canal Terrassa Vallès sobre el present i els seus nous reptes professionals. El Pacte per l'Ocupació de Terrassa presenta bons resultats. Ajuntament, patronal, CECOT i també els sindicats UGT i Comissions Obreres han fet avui una lectura positiva del pacte. De fet, el consistori fa una aposta ferma per a aquest projecte i destinarà 2,5 milions d'euros a diferents plans d'ocupació. L'Ajuntament de Terrassa destinarà 2,5 milions d'euros a diversos plans d'ocupació els propers 2 anys. D'aquests, 1,2 estan ja assegurats en el pressupost municipal per aquest 2014. Així ho ha donat a conèixer l'alcalde de Terrassa la roda de premsa de balanç del Pacte Local per l'Ocupació, un acord signat per l'Ajuntament, patronal i sindicats al setembre per consolidar el teixit productiu del territori i crear ocupació. Jordi Ballart també ha anunciat per aquest 2014 diversos plans de treball i programes de formació i ocupació que han de beneficiar més de 1.500 persones. Tenim unes eines i unes competències que en aquest cas, en el cas municipal, són eines limitades, però també hem de dir doncs, que les ganes, que les idees, que les capacitats i que l'empenta en aquest moment és màxima i que això doncs, sobretot el que ens permet en aquests moments doncs, és ser creatius i ser innovadors. I com ho fem? Doncs, intentant buscar fórmules d'organització que ens ajudin a arribar més enllà del que ens permetin els nostres propis recursos i buscant també en tot moment doncs, la implicació màxima de les diferents de les altres administracions. Pel que fa a la tasca feta el 2013, entre els 4 agents signants del pacte destaquen més de 37.200 beneficiaris i un pressupost de gairebé 7,4 milions d'euros. Des de CECOT s'ha destacat que les empreses que han apostat per la innovació i la internacionalització han estat les úniques capaces de generar ocupació i creixement econòmic. Aquestes, la patronal ha volgut afegir la indústria. Més convençuts de mai que mai posem la I d'indústria per dir i hem expressat que era un actiu important a Catalunya. Que Catalunya, quan a vegades se m'ha fet la pregunta Espanya s'assembla molt a Grècia, jo contestava Catalunya-Alemanya, perquè posava en valor tot aquest teixit empresarial, manufacturer, i del qual doncs, Terrassa capitaleja molt, perquè som un gran referent. Tots els responsables han coincidit en la importància de sumar esforços en els moments de dificultat i l'aposta per la concertació. Marquem pauta amb això i marquem una bona pauta i pensem que estem en el camí adequat perquè hi hagi aquesta complicitat necessària i a vegades mal entesa, o manipulable moltes vegades, però que nosaltres ho fem des del convenciment que és estrictament necessari per poder ajudar la gent que realment ho necessita. Si podem arribar-hi bé, i si no, ho intentarem. Però intentar-ho, ho hem d'intentar. Lògicament, aquesta experiència ha de ser exportable a àmbits diferents o més grans, perquè, lògicament, per desgràcia, perquè està muntat així, des d'un municipi no podrem solucionar el problema de la crisi. Però sí anar caminant i posant el granet de sorra
per indicar com a mínim que sí que és possible concertar. El Pacte Local per l'Ocupació farà balanç cada 6 mesos dels resultats obtinguts. A més, aviat es crearà una web específica on es podrà consultar tota la informació actualitzada. Tothom està dient que això va millor. Canviem de tema. Derivar pacients de la sanitat pública a la privada. Aquesta és una pràctica habitual, segons la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública a Terrassa. Avui, l'entitat ha denunciat aquest fet i ha posat noms i cognoms al que considera una estafa. Càndida Flores es va operar d'una discopatia degenerativa lumbar perquè el cirurgià de Mútua de Terrassa, Juan Luis Maestro de León, li va dir que si es posava en llista d'espera es quedaria paralítica. La intervenció privada es va realitzar el 14 de novembre de 2011 i va costar uns 15.000 euros. L'advocat de Flores i l'associació El Defensor del Pacient diuen que la intervenció no era necessària perquè no és una malaltia operable i el tractament conservador es preferible. Se le tiene que decir en la lesión que tenía la señora Cándida, si intervenimos esto, las posibilidades reales de que usted quede bien son escasas. Son escasas. Y si son escasas, pues entonces a lo mejor el paciente dice, pues para tener una posibilidad escasa y gastarme 15.000 euros, pues la verdad, pues no me opero. Y tengo que seguir para adelante, puesto que este señor ha hecho muchas injusticias con tantas personas. No puedo decir más. Que haya justicia. L'advocat de Càndida, José Aznar, diu que el metge pot ser acusat de 2 presumptes delictes, estafa i lesions per imprudència. La seva denúncia se sumarà a la d'un cas anterior, el de Justiniano Villarán. Maestro de León li va cobrar 9.000 euros per intervenir-lo d'una síndrome piriforme, una contractura que afecta el nervi ciàtic. Segons el metge, aquesta operació no es fa per la sanitat pública perquè no disposa del material necessari. La família va denunciar els fets i la Generalitat, segons el germà de Justiniano, Francisco Villarán, ha sancionat a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa amb 6.000 euros de multa. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública denuncia que és una pràctica habitual la derivació de pacients de la sanitat pública a la privada i creuen que hi ha una xarxa de cobraments il·legals. Anuncia que es coneixeran més casos de mala praxis en els propers dies. A més, vol elevar preguntes a l'Ajuntament per conèixer la situació concreta de les llistes d'espera a la ciutat i assegura que cal mobilitzar-se en defensa dels drets de la ciutadania. El recordem ara que la Marató de Sang 2.0 continua en marxa. Una campanya que segueix molt activa, sobretot a les xarxes socials. A Terrassa ja s'han recollit més de 300 donacions, una xifra que arreu de Catalunya supera les 3.000. La Marató de Donació de Sang 2.0 ha arribat al seu equador. La campanya es va posar en marxa el passat dia 17 de gener i encara s'allargarà fins divendres 24. De moment, el Banc de Sang i Teixits de Terrassa fa un balanç positiu d'aquesta nova iniciativa. Segons els seus responsables, durant aquests dies s'han recollit més de 200 donacions, una xifra que arreu de Catalunya supera les 3.000. Fins al proper divendres, totes aquelles persones interessades en fer la seva aportació poden donar sang sense demanar cita prèvia. La Marató de Donacions 2.0 va néixer amb un doble objectiu. D'una banda, incrementar les reserves i normalitzar uns estocs de sang que habitualment queden sota mínims després de les festes de Nadal, i de l'altra, fer créixer el nombre de donants habituals, sobretot entre la població més jove. Una campanya que, com a principal novetat, ha comptat amb una àmplia difusió a través de les xarxes socials, una nova fórmula per fer publicitat entre els potencials donants i d'incentivar també les donacions. De fet, aquests dies de campanya els donants han compartit imatges i experiències via Twitter i a través de Facebook. Fins i tot s'ha creat una galeria d'imatges sobre la Marató. A Terrassa, tots els donants que s'han sumat a aquesta iniciativa participaran en el sorteig d'un sopar romàntic al restaurant Tapinyes Tradicional. A més, rebran un refrigeri especial gentilesa de l'empresa ISS Soluciones de Catering. Cal destacar que la campanya de donacions 2.0 s'ha dut a terme de forma simultània arreu de Catalunya. A Terrassa, les donacions es poden fer al Banc de Sang i Teixits, a l'edifici de Mútua, en horari ininterromput de 9 del matí i fins a les 8 del vespre. I en plana política, el Partit Popular a Terrassa no donarà suport als pressupostos de l'equip de govern. Els populars demanen més contenció de la despesa. A més, ja han anunciat que presentaran fins a 37 esmenes als comptes municipals.
El Partit Popular no donarà suport al projecte de pressupostos de l'equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa per al 2014. Els populars tornen a reiterar que devem més contenció de la despesa i una major optimització de recursos. El grup municipal del Partit Popular presentarà un total de 37 esmenes als comptes, una més que l'any passat. Del conjunt, 11 són de retorn dels capítols d'ingressos i despeses del pressupost general de l'Ajuntament, així com de societats i organismes municipals. La resta de propostes de modificació del pressupost, 26, tenen en compte les polítiques de promoció econòmica per crear ocupació i les polítiques socials. Els populars avisen que ara per ara el seu vot és contrari, però si l'equip de govern valora aquestes esmenes, es decantaran per l'abstenció. I és que el PP critica la continuïtat d'una herència de prioritats d'èpoques anteriors, de diners destinats al parc audiovisual i a l'estructura societària municipal amb uns costos inassumibles. Afegeix que no es tracta d'uns comptes de contenció perquè encara hi ha recorregut per optimitzar recursos. Però sí que podem ser molt crítics amb les estructures. Les estructures es mantenen tant societàries, d'entramat societari municipal, com tècnico-polítiques. I aquí sí que hi ha molt recorregut per aquesta contenció. A diferència d'altres ocasions, el Partit Popular valora positivament el canvi d'actitud de l'equip de govern a l'hora de facilitar la informació demanada per valorar el projecte de pressupostos. Els parlem ara del programa CROMA, un projecte educatiu molt innovador. Estudiants voluntaris de la Universitat Autònoma de Barcelona ofereixen classes de suport a les escoles que més ho necessiten. L'experiència va néixer l'any 2005 a Cerdanyola i aquest curs ha arribat també a Terrassa. El 2005 va començar un programa pioner a Cerdanyola. Consistia en que estudiants voluntaris de la Universitat Autònoma oferissin classes de suport a aquelles escoles que més ho necessitaven. L'experiència s'ha estès a 5 municipis més de la comarca. Aquest curs arriba per primera vegada a Terrassa, concretament a les escoles Font de l'Alba, Antoni Ubach i Sant Llorenç del Munt. A cada centre es fa una hora i mitja de classe de reforç a una vintena de nens de primària. L'Ajuntament és qui ha triat, per necessitats educatives, les escoles, i les escoles les que han triat quins alumnes necessiten aquest reforç. Normalment es dona l'opció als nanos que a partir de les 5 o 4 i mitja de la tarda no tenen el suport d'un adult o l'espai per poder fer les tasques acadèmiques, o bé que a casa no dominen la llengua i necessiten aquest suport. A banda de reforçar les matèries acadèmiques, els voluntaris es preocupen que els nens parlin en català, portin la gent del dia i respectin els companys. Per als universitaris és una experiència que els pot servir per al seu futur professional. Sobretot això a nivell d'experiència de tant personal com professional, que és una cosa lligada una mica al que m'agradaria fer, i personal doncs, també perquè el que intentem que ells i elles aprenguin, però el que aprenem nosaltres també doncs, compta molt. Sí, perquè és una experiència que potser dintre la carrera no hi ha tanta disponibilitat, o bueno, com que va per nota i aquestes coses no sempre et toquen les pràctiques que voldries, i per tant és una manera de... és experiència, que no és remunerada, però és experiència. Tant l'escola com les famílies s'han mostrat satisfets per aquestes classes de reforç gratuïtes, ja que els centres educatius no en podrien oferir amb els seus propis mitjans. I en surt aquesta matinada al carrer de la Riba. Un incendi ha afectat la tercera planta d'un edifici situat en aquest vial. L'incident no ha provocat ferits, però sí ha obligat a desallotjar durant unes hores els veïns de l'immoble. La tercera planta d'un habitatge del carrer de la Riba, a tocar amb el parc de Vallparadís, ha resultat afectada pel foc que s'ha originat de matinada i que ha obligat a desallotjar preventivament tots els veïns de l'edifici. Els fets han passat al voltant de les 4 de la matinada al número 24 del carrer de la Riba. El foc s'ha iniciat a la tercera planta. Les flames han cremat completament una habitació de 10 metres quadrats i part de la instal·lació del cel obert. El fum ha afectat la resta de l'habitatge. L'única persona que hi havia a l'interior ha resultat il·lesa després de situar-se en una terrassa escapant de l'incendi. En les tasques d'extinció han participat 3 dotacions dels bombers de la Generalitat en una actuació que ha durat 3 quarts d'hora. Es desconeixen les causes que han pogut provocar l'incendi. Els veïns de l'immoble han pogut retornar posteriorment als seus habitatges. Canviem de tema. Als empresaris catalans es falta tradició i cultura per cooperar. Un element clau per ser més competitius i més innovadors. Per aquest motiu, la patronal CECOT va impulsar el projecte Estratègia Co, una iniciativa que ofereix atenció, eines i també assessorament de cooperació amb una o amb més empreses. Avui, la seu de la patronal vallesana ha acollit una jornada per presentar casos d'èxit en cooperació empresarial.
Els assistents a la sessió també han tingut la possibilitat d'establir contactes i possibles sinergies entre els participants. Com sempre, fem ara un repàs al més destacat de l'àmbit esportiu. Ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. I el que en principi era un bloc esportiu bastant destinat a parlar de bàsquet, doncs escolta'm, les notícies d'última hora s'han anat succeint i al final comencem parlant d'esports d'aigua, de waterpolo i d'un canvi de dates a la Copa del Rei i també d'una deu, doncs, com a mínim, una mica sonat, no?, a la selecció d'hoquei sub-21. Sí, la de Xavi Arnau. Ara en parlarem, almenys no han dit els motius o no els han deixat ben clars, però sí que es busca, o d'aquí poc coneixerem quin és el seu substitut. I en waterpolo, sí, la novetat és evidentment els canvis de dates d'aquesta Copa del Rei. De fet, la piscina Pere Serrat ja es coneixia, la piscina del Sant Andreu, que acolliria aquesta Copa del Rei de waterpolo, una competició on hi participarà el club Natació Terrassa, que ja fa setmanes que està classificat. La Federació Espanyola, però, ha decidit endarrerir el campionat del CAO. No es disputarà al febrer, sinó del 7 al 9 de març. El motiu és perquè la selecció espanyola ha de jugar partits de classificació per l'europeu davant d'Ucraïna i les necessitats televisives han aconsellat l'ajornament. La Copa de la Reina, de la que també prendrà part l'equip femení de Natació Terrassa, no pateix canvis i continua programada pels dies 14, 15 i 16 de febrer a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. I com deien, fent un apunt d'Uguierba, hem conegut avui la notícia que ha comunicat la Federació Espanyola sobre la no continuïtat de Xavi Arnau al front de la selecció espanyola masculina sub-21. En el comunicat que s'ha fet públic, la Federació assenyala que era convenient fer un canvi en la sub-21 després de valorar el treball realitzat fins ara i de cara a preparar els futurs compromisos internacionals. Recordem que Espanya va fer un paper més que discret en la Copa del Món Júnior de Nova Delhi del passat mes de desembre, quedant en la 13a posició. La Federació, que no ha desvetllat el substitut, ha volgut agrair el treball del terrassenc en el desenvolupament i formació dels joves en el combinat sub-21. Ho veiem al sumari, Guillem Rubi aposta per nous reptes professionals. Ara mateix el pivot terrassenc de l'Estudiantes vol acabar la seva temporada amb el club madrileny, però no descarta provar una nova aventura a l'estranger. Ha estat en una entrevista en exclusiva a Canal Terrassa Vallès. Porta una dècada en l'elit del bàsquet espanyol i fa 3 setmanes va rebre un autèntic regal de Reis quan l'Estudiantes li va renovar el contracte fins a final de temporada. Una gran notícia atès als temps que corren. L'agarenc Guillem Rubio va passar diumenge per Barcelona en el partit que enfrontava el seu equip amb el Barça. El pivot de l'Estudiantes va analitzar per Canal Terrassa Vallès el present i el futur de la seva carrera professional. Diu que vol donar guerra i demostrar al club madrileny que no s'ha equivocat amb ell. Sobretot al principi, intentar demostrar que puedes jugar, que estás a la altura, que a pesar de no haber encontrado equipo en verano, pues bueno, pues que sabes que puedes competir, que sigues siendo el mismo jugador que antes y ahora ya con, pues, habiendo firmado el contrato, pues eso, el demostrar que no se han equivocado. Rubio també va tenir temps per parlar del passat i dels seus orígens. Sortit del planter del Sant Pere, el seu físic sota els taulells no va passar desapercebut pel Manresa, club que considera la seva casa. El terrassenc, però, considera que no s'aposta pel bàsquet a la ciutat i a la comarca. La verdad que es bastante extraño que, pues eso, que en una comarca como el Valle Occidental, donde es eso, Terrassa y Sabadell, que son ciudades importantes, que no tengan ningún equipo de baloncesto de cierta categoría. Yo creo que, por ejemplo, en el caso de Terrassa, siempre ha sido el fútbol, e incluso en Sabadell pasa lo mismo, que son muy futboleros. Y encima en Terrassa tenemos el tema del hockey, que yo creo que eso también a la hora de invertir hace que se prefiera invertir en estos deportes que no en el baloncesto. L'objectiu immediat de Rubio passa per mantenir l'Estudiantes a l'ACB, però té clar que vol provar noves aventures. La verdad que la posibilidad de seguir en Estudiantes estaría encantado, pero bueno, también tengo la posibilidad, quiero pensar que tengo la posibilidad de jugar fuera y de vivir una experiencia nueva, y a eso nunca cerro la puerta. Poder salir a jugar al extranjero para vivir en la experiencia de otro idioma, otra cultura y crecer tanto como a nivel deportivo como a nivel personal.
No deixem el bàsquet i repassem ara la darrera jornada dels equips gegarencs. A la Copa Catalunya, el Sant Pere Solmania va guanyar el CC de Barcelona i el Natació Terrassa a la pista del Prat. La derrota va tornar a ser per l'Esfèric, que va perdre contra el Martorell. El Sant Pere Solmania tanca la primera volta amb una victòria. Diumenge, els de Xavi Camacho van derrotar el CC per 64 a 55, dos punts que deixen els agarencs a només un triomf de sortir dels llocs de promoció de descens. Ara mateix són 11ens al grup segon de la Copa Catalunya. Contra un rival directe per la permanència, el Sant Pere va oferir un joc amb molts alts i baixos. Els del Casal, que tenien moltes baixes per aquest partit, van començar molt descentrats en defensa, que va obligar el seu tècnic a demanar temps mort en els primers minuts. A poc, però, els terrassencs van trobar el seu ritme de joc en una fase del partit d'alternatives en totes dues cistelles. Al descans s'arribava amb 30-34 per als barcelonins. La igualtat va ser màxima en el tercer període i no va ser fins als últims 10 minuts quan el Sant Pere va demostrar ser superior sobre la pista. Menys sort va córrer l'Esfèric, que no va tenir opcions davant del líder. El Martorell es va imposar per 69 a 89. Els de Manel Blanco continuen últims. El grup 1, en canvi, el Club Natació Terrassa va sumar la setena victòria de la temporada en guanyar a domicili al Prat per 64 a 77. El conjunt de Vicente Gómez ocupa l'11è lloc. I en bàsquet femení, el club en Natació Terrassa s'ha retrobat amb la victòria davant del Samà Vilanova. No van córrer la mateixa sort els dos equips de la JET. El sènior A va perdre amb el Viladecans i el B contra el Sant Nicolau. L'equip femení del Club Natació Terrassa es va retrobar amb la victòria després d'encadenar tres derrotes consecutives. El conjunt de Jordi Associats es va imposar al Samà Vilanova per 64-60. Dos punts molt importants per continuar lluitant per la salvació i més contra un rival directe. Ara mateix el Natació és 13è a la classificació a la primera catalana. Les agarenques van voler en tot moment imprimir un alt ritme de joc que els va permetre dominar el marcador. El seu encert en el tir exterior va ser la millor arma per tombar la defensa en zona visitant. Tot i això, les del Garraf van demostrar ser un equip amb ofici i al descans el partit estava totalment obert, amb un tanteig de 32 a 28 per les terrassenques. A la represa, el Natació va ampliar el seu avantatge fins a arribar a guanyar de 13 punts, però el Vilanova no va llançar la tovallola i va vendre cara a la derrota. Al final, però, l'equip d'associats es va acabar emportant el triomf. Per la seva banda, la JET B, 14a a la classificació, no va poder sumar la segona victòria consecutiva i va perdre per 53 a 34 a la pista del Sant Nicolau. Derrota també per al primer equip de la JET, que va caure a casa davant del Viladecans per 55 a 67. El conjunt de Pere Sancerni continua últim al seu grup de la Copa Catalunya. Més coses. L'alcalde Jordi Ballar ha rebut aquest dimarts a la tarda una representació de la Junta Directiva de l'Esfèric al seu despatx. La comitiva estava encapçalada pel president del Club de la Sagrada Família, Jordi Milla, així com els presidents de les dues seccions de l'entitat, Manel Casas, en la de bàsquet, i Helena Jordán, en la d'hoquei patins. La trobada, en la que també ha participat el regidor d'Esports, Alfredo Vega, forma part de la ronda de contactes que l'alcalde fa amb diferents entitats del teixit associatiu de la ciutat. Sí que hauria sentit de parlar, però la gent... I acabem els esports parlant d'atletisme. Diumenge es va celebrar a Mollet del Vallès la 15a edició de la cursa popular de Sant Vicenç, Memorial Jordi Soletura, una cursa de 10 quilòmetres ja tradicional en el calendari atlètic català i que aquest any es va endurir per les condicions meteorològiques. El circuit va recórrer els carrers de Mollet i durant 6 quilòmetres l'espai natural de Gallecs, tram que estava enfangat i que va fer que el nivell de la prova fos una mica més exigent pels corredors. Abdelafatà Lamherchel, de l'Atlètic Mollet, va passar primer per línia de meta, amb un temps de 32 minuts i 51 segons. En categoria femenina, la guanyadora va ser la garenca Carme Ballesteros, del California Sports, amb un crono de 43 minuts i 12 segons. Les sensacions eren bones, però, clar, ja et dic, si el terreny hagués estat bé, hagués estat perfecte, hagués fet un... jo crec que un minut i pico o dos menys, crec. Però era impossible córrer amb aquestes condicions. Doncs Carme Ballesteros, que és un habitual de les curses, representant de la nostra ciutat, i que, malgrat els anys, Òscar, va corrent i va guanyant curses. Doncs sí, i bones notícies també per acabar el bloc esportiu, Joan. Moltíssimes gràcies i fins demà. Fins demà, Òscar. Que vagi bé. Adéu.
El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa comença la nova temporada. El tret de sortida serà aquest cap de setmana amb una de les obres més destacades de l'any. Diumenge, al Teatre Alegria, es podrà veure Barcelona, de Pere Riera. Sobre l'escenari, Míriam Viscla i Emma Vilarassau actuaran amb totes les entrades venudes. L'obra explica la història de dues dones i una ciutat assetjada. Dues amigues en comptes pendents, separades per la mort d'un home i el destí d'una pàtria. Després de Barcelona, la següent obra de la temporada del CAET serà La banqueta, el proper 9 de febrer. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin que poden tenir més informació a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.